La plataforma Stop Karting va néixer amb la intenció d'aturar l'emplaçament del circuit karting internacional a Llinars del Vallès. Aquesta sempre s'ha sostingut sobre tres potes: la mobilització popular, la mobilització política i fer un atac al canvi urbà. Carles Guinart ens va explicar el que han aconseguit fins ara. A nivell legal hem plantejat un parell de contenciosos administratius contra diferents parts de la tramitació urbanística. A nivell econòmic estem treballant dins del Parlament de Catalunya, tant amb el grup de Convergència i Unió com el grup d'Iniciativa Verds, per aconseguir que s'aturi la resolució per la qual donaven 1.800.000 euros de subvenció i un crèdit de l'Institut Català de Finances als promotors privats del càrting. Pensem que no s'ha de financiar amb diners públics aquest càrting i per tant estem fent tota aquesta tasca. I també a nivell mediambiental, recentment, la setmana passada, vam fer una reunió amb la directora general de Qualitat Ambiental per tal de tornar a plantejar el tema acústic. Stop Karting no s'atura i al seu blog stopkarting.blogspot.com les notícies de canvis i nous passos no paren. A més, segueixen demanant la col·laboració de tots aquells que també vulguin tirar endavant el projecte. Al mateix blog donen indicacions de com fer aquests donatius.